A Menorca, la Creu Roja posa en marxa un servei gratuït d'acompanyament a la natura de les persones amb mobilitat reduïda. Ho fa gràcies a la col·laboració de l'empresa Eliteship, que ha finançat la compra d'una cadira especialment pensada per a aquestes activitats. Es tracta d'una cadira tot terreny, amb una sola roda que permet a les persones amb diversitat funcional recórrer espais naturals no adaptats amb l'ajuda de 2 o 3 voluntaris. De fet, un dels objectius d'aquest servei és fomentar la pràctica de l'esport entre aquestes persones i que puguin participar en les curses que organitza aquesta empresa menorquina. Un poc l'objectiu que sempre hem tingut des de l'organització de curses, des d'Eliteship, és que totes les curses siguin obertes a tothom, que qualsevol persona hi pugui participar, tingui la condició que tingui. Aquesta és una gran aportació que permetrà això que s'ha dit abans, de que persones amb aquestes dificultats puguin gaudir de la natura. El curs amb muletes és molt difícil, o hi ha complicacions i amb això és una gran ajuda. I 2 dones